Hola, sóc el Ramon, fisioterapeuta aquí a Vitruvi, i avui us vull parlar d'uns 4 exercicis molt senzills per donar-li estabilitat i força a l'articulació del turmell. Una articulació que tant amb l'esport com amb la vida diària és molt freqüent que tinguem molèsties o que ens puguem lesionar. Són 4 exercicis que sempre han d'estar supervisats per un professional sanitari. D'acord? Són molt senzills. Representa que treballem amb el turmell dret. Movem cap enfora. A poc i torno a poc. Vinga. Podríem fer 10, 15 repeticions, la que el professional sanitari ens digui. Cap a una banda. Canviem de banda. Vinga, ara ho faríem cap endins. Poquet a poc, perquè treballi bé, per donar estabilitat, per guanyar força. Ara faríem la flexió plantar, que és tirar cap avall. Us faig 3-4 repeticions d'exemple, però ja us dic, serien 10-15 les que digui el professional. I aquí canviem la goma per fer-ho més visible. I faríem cap amunt. Donem una miqueta de resistència, que no ens costi molt, però que treballi l'articulació. Amunt i avall a poc. Amunt i avall a poc. Aquests serien els 4 exercicis. Si teniu algun dubte, alguna consulta, us heu lesionat alguna vegada al turmell, truqueu-nos, estem aquí per això. Truqueu-nos, ens veniu a veure, el que faci falta, per això estem. Adéu.